Hola! Avui som a Barcelona amb els participants del campus d'estiu d'Easy Catalan i us ensenyarem les parts del cos. Som-hi! Això és un dit i això són els dits. La Leida compta amb els dits. I això són els dits del peu. Això és un polze, això són els polzes. La Leida i jo fem una guerra de polzes. Això és el cap. A la Leida li fa mal al cap. Això és la cara. La Leida fa ganyotes amb la cara. Això és el coll. La Leida tinc mal de coll perquè està refredada. Això és una orella. Això són les orelles. A mi m'agrada tocar les orelles. Això és una cella. Això són les celles. La Leida aixeca les celles perquè està molt sorpresa. Això és el nas. La Leida m'ensuma amb el nas. Això és un braç. Això són dos braços. La Leida sacseja els braços. Això és una mà. Això són les mans. La Leida es posa les mans al cap. Això és un ull, això són els ulls. La Leida obre i tanca els ulls. Aquest vídeo l'hem gravat durant el campus d'estiu d'Easy Catalan. Aquesta ha sigut la primera edició, però segur que en farem una altra, no? Home, clar, ha sigut tot un èxit! Doncs, si voleu rebre tota la informació i ser els primers d'assabentar-vos-en, entreu a easycatalan.org/membership i feu-vos membres de la nostra comunitat. Així, sereu els primers a saber-ho. Això és un colze. Això són els colzes. La Leida s'ha trencat el colze. Això és una espatlla. Això són les espatlles. La Leida necessita un massatge a l'espatlla. Això és la panxa. La Leida té mal de panxa perquè ha menjat massa dolços. Això és el cul. La Leida seu amb el cul a terra. Això és un genoll. Això són els genolls. Nosaltres ballem amb els genolls. Això són els malucs. Quan ballem salsa, movem els malucs. Això és un peu. A la Leida li fan pudor als peus. Això és l'esquena. La Leida porta la motxilla a l'esquena. Això és una cama. Això són les dues cames. La Leida salta amb les dues cames. I això és un cos. Tots els cossos són diferents, però bonics a la seva manera. Ens hem deixat alguna part del cos? Expliqueu-nos-ho als comentaris. Fins al pròxim vídeo. Adeu!